Venga, ese brazo se fa. No, que lo tregui ell. No, tu. Jo. Tu. La primera jo. Molt tranquil. Ja tenim picada. Tu, això. Això, estira. El freno no el toques. Miquel, no toques freno. Mana. No toques freno. No, estarà bé, Pedro. Mira bé. Que van d'arribar i ja picada. Ei, si piquen dues altres a la vegada, què farem? Pues traurem un darrere l'altre. Vámonos! M'agrada que fa més! Quina alegria que tinc! Té estil, eh? Ara ja ve aquí baix, cari, Avui ja han dit que pescarien segur. La veig allà baix, jo ja la veig. No romprà. Hòstia, que guapo, tio! Uaaaah! Uaaaah! Quin peixarro! La teniu! Quin peixarro! Apa! Uaaaah! M'agrada pescar! M'encanta això! Guapa, Pedro! Guapa! Guapa! Molt guapa! Ha estat arribar, tirar i piquiada. Avui serà gros. Què pesa, aquest peix? Deu fer 11 quilos, 10 o 11 quilos. La diferència dels vermells és que aquesta en té... Soleta més llarga, sull més gros, sull més gros. I bueno, bonito del norte. I això per fer atún empotat. Atún empotat. Molt bé. Ara què faran? Faran neta? Ara li hem fet donar la sang. I ara neta tot d'una i gel. Hi ha molta diferència, Pedro, en el peix. Té cuidat o mal cuidat. Home, claro, lo important és cuidar d'on el peix. No va de sol. I més amb aquesta calor. Exacte. Claro. Ara tot llevant. Fora butxer i engel tot d'una. Exactament. No, no, perfecte. I de viatge estarem preparats perquè fan-ne una altra. Aquesta és guava pel local, no? Sí. Està per damunt la mitja d'espès, Pedro. Solen fer 5, 6, 7 quilets. I aquesta en fa 10, i amb la pesarem. I què poden arribar a fer? Poden arribar a fer 14 o 15 quilos. Poden arribar a fer més, però se solen agafar fins a 14 o 15 quilos. I no està bé, està bé. Sí, sí. Doncs ara tenim un peixet que m'ordena malament. Ara crec que ja n'he de bé, no? No, no queda anar malament. És que he agafat un plàstic. Com vaig anar fent corricant, a uns 7 nus i mig, 8, per aquí. I així com se pesca. Ara, mentre en Miquel fa net aquest peix, torna'm a enllestir tot, per quan torni la picada, una altra vegada la mateixa acció. A veure què passa. Aquí no hi ha que perdes temps. Ala. Quantes en poden agafar? Escupo, som 20. Les cupes són 20. Sí, però no les solen agafar. Nosaltres no farà falta agafar-ne tantes. No, contràriament, és un vermell. Sí. Se'l va curar. No consta que tingui perill de navegar, al contrari. El peix de vol que ve cada any. Claro, però el peix que migra. Ha anat criat, ha complit la seva funció reproductora i ara és hora de pescar-lo. Maldament se'n puguin pescar 20. Tots aquests pescadors que anem avui no te'ls volen agafar mai, perquè tanmateix, com que és un peix gros i per repartir-nos els 4 i mig ja basten, jo crec que hi ha que fa en 7 o 8. Va bé, ja anirà bé. Això, si t'endús un peix d'aquests o dos, de cada peix te surten una quinzena o una vintena de potets. De potets, de... Tens pots, dat un en conserva per tot l'hivern. Claro. Oh, per ser un pan mòbil.